Diuen que tot passa per alguna cosa. Jo també ho crec, tot i que ho he dubtat molt durant el transcurs d'aquests darrers mesos. Llevar-se, rentar-se les dents, vestir-se o quedar-se en pijama tot el dia, dinar, fer esport, picar alguna coseta, sopar i pel·lícula. On cau el sol i el reflex de la lluna es difumina és quan em sento més trista. Viure amb un cor trencat no és gaire recomanable, tot i que hi ha situacions molt pitjors. No puc evitar més pensar en ell i recordar-lo. El trobo massa a faltar, però em consola el fet de saber que estaré bé. No sabria dir-te quan, però sí sé que ho estaré. Fa poc d'un mes d'aquella tarda en la que ens vam dir adéu, quasi imitant l'escena final de Casablanca. Estimar-nos no va ser el problema. Enamorar-nos, potser. No paro de buscar-lo entre la foscor i la música, esperant que em porti la llum de la lluna que sap que m'enamora. Em consumeix la impotència de no poder-te dir res, o dir-ho tot. El no saber. El somio massa mentre s'acaba altra vegada la bateria del mòbil. L'única cosa que m'abadeja a les nits és el record d'una infància que ara ja queda massa lluny. Personatges en utopies imaginàries vivint 1001 aventures. El perfecte passatemps per a uns ulls cansats ja de plorar. Confinada a mar, poesia i música, he pogut comprendre que el destí és molt gran i ens regala petites parts de l'univers a través d'instruments, com la guitarra, persones, moments i records. Potser això ha estat el principi d'un final, o potser ara podem trobar el final d'un altre principi. Qui sap, tot passa per alguna cosa, no? Pròxima estació,